malament que em trobo. Sembla que hagi menjat fang. Però on sóc, ara? Dortin? On t'has amagat, Dortin? On es deu haver ficat, aquest, ara? Oh, però què? Si és l'espasa de Bartanders. L'ha deixat aquí al mig? I a més desenvainada. Quan el trobi em sentirà. Però què passa? Fora, espases blanques de llum! Et pensaves que hi tornaria a caure? Mirall! Què és això? Malizia! Quin deu ser el de veritat? Tots aquí dalt. Ets tu, Vulcan! No cridis tant, home. Tinc un mal de cap horrorós. Afanya't, Vulcan, talla les teranyines! Corre, que poden tornar aquells monstres! Quins monstres? Afanya't, vinga! Estic salvat. Vulcan, ara salva'ns a nosaltres! Que innocent. Què? Explica'm un acudit. Si em fa riure, també us ajudaré a vosaltres. Però què dius? Quina barra que tens! Ara en surts amb això, després que t'hem salvat la vida? Sisplau, vull sentir un acudit. Vulcan, si ara ets viu és només gràcies a ells. Viu gràcies a ells? Ai! Són aranyes! Toquem el don! Perdoneu-me! Ja sé com descobriré el de debò. No vols lluitar, Orphan? I tant que sí! Ara et veig! Vola, xarxa de la mort! Fora, espases blanques de llum! Flames! Llum! Però si ets... He vingut a avisar-te. No t'acostis a la torre de l'Ullal. El perill no em fa por. Kirinanshelo! No puc perdonar els patriarques de la Torre de l'Ullal. Només per protegir-se i per conservar la seva reputació inútil estan disposats a assassinar l'Azalea. I el pitjor de tots és en Childman! T'equivoques! No m'equivoco! És un assassí capaç de sacrificar un alumne sense vessar ni una sola llàgrima! Et dic que t'equivoques. Hi ha un malentès, el que tu anomenes Childman. Un malentès? Aquella persona... Aquella persona... Childman! Espera't! Mestre! No, sisplau. No, mestre, aquesta persona ens acaba de salvar. Què dius? Has actuat sense consultar-me. No volia acceptar que per ordre dels patriarques hagués de combatre amb en Kirinanshelo, mestre. Ho he fet per això.
Diogos t'ha atacat la torre! Què? Tu el meu cor tenies per sempre, però ara dius que em deixes. Ets l'amor meu més tendre, l'amor meu primer. Ara a la nit no vinguis pas a visitar-me, en els somnis tot somrient. I fins l'últim dels instants, fins que no m'has dit adeu, tant de neguit he llegit els ulls. Però de cop m'has dit adeu i la mirada t'ha canviat. Llavors has volgut fer-me un petó per sempre en els meus llavis i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor per sempre en els meus llavis i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor. En el siguiente episodio... Al fin hemos llegado a la Torre del Colmillo. Blue Diogos, que ha destruido la barrera, nos ha permitido entrar fácilmente. Nos dirigimos hacia la biblioteca donde se encuentran los exámenes de hechicería. ¡No! ¡Nos han descubierto! ¡Estamos perdidos ante tantos hechiceros! ¿Qué podemos hacer, maestro? Próximo episodio, recuerda, vuelve a mi patria. Yo te reclamo, llama blanca de la luz.